Hola, molt bona tarda. A partir d'ara, quan són exactament les 6 de la tarda d'aquest 21 d'abril, comencem en directe el programa Línia Directa amb l'alcaldessa. Es tracta d'una edició especial amb motiu d'aquesta crisi provocada pel coronavirus i s'emet des de la sala de plens. La durada prevista del programa, en principi, és de 30 minuts i el podeu seguir a través del 107.0 de la FM, online, al web radio.staperpetua.org, a través d'un live de Facebook de l'emissora i també amb un directe d'Instagram al compte l'informatiu SPM. A través d'aquests mitjans i el WhatsApp al 608-74-8018 podeu enviar les vostres preguntes. I a través de les xarxes, els que ens seguiu, ja veieu com l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, està disposada a contestar les vostres preguntes. Bona tarda, alcaldessa. Molt bona tarda a tothom. Abans de començar amb la primera pregunta, us volem fer un prec a totes les persones que ens seguiu, sobretot per les xarxes. I és que hem rebut moltes preguntes a través d'Instagram, de Facebook, també del WhatsApp. Estem convençudes que totes aquestes persones estaran seguint ara el programa en directe. I per això el que demanem és que no ens torneu a fer la mateixa pregunta, perquè la tenim totes recollides, l'alcaldessa les contestarà, i així si no les feu, o si ja les heu fetes, doncs ja estan recollides. Si no les heu fet fins ara o són noves qüestions, endavant, i així intentarem no perdre'ns cap ni una. Però ens vam trobar l'altra vegada que les mateixes persones preguntaven el mateix prèviament que durant l'emissió del programa. Intentarem que sí sigui una miqueta més àgil entre tots. O sigui que comencem aquest programa. Isabel García, comencem amb preguntes que ens fan arribar usuaris d'Instagram. Els nomenarem la Rosa Azul, im.x i Gemma FS82, demanen informació sobre casos confirmats de contagiats i de defuncions. També sobre aquest tema ens referia l'Aid Hamid, també preguntava quants contagis hi ha a Santa Perpètua. Mireu, ho hem repetit en diferents ocasions. Penso que és una dada que bé, que tots potser ens agradaria saber. Ja vaig comentar que el nostre hospital de referència és l'Hospital de Mollet del Vallès. Per tant, teòricament, on han ingressat més persones contagiades ha de ser l'Hospital de Mollet. L'hospital, hem parlat en diferents ocasions amb ells, al principi ens van començar a donar alguna dada, però ja fa dies, per no dir setmanes, que no ens passen les dades. Les dades que disposem són les que fan pública el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya i no disposem de més. No comptem amb el nombre de defuncions que s'han produït al municipi fins al dia d'avui. El Departament de Salut no informa de les dades de les persones que han mort a cada municipi. Des de l'inici de la crisi sí que us podem dir que des d'aquesta crisi de sanitària del coronavirus s'han realitzat a Santa Perpètua un total de 266 tests per intentar detectar aquesta malaltia. D'aquest nombre, d'aquests 266, 165 han estat negatius i 101 han estat positius. Aquestes dades ens indiquen que des del 30 de març tenim una tendència molt, molt a la baixa. De mitja s'ha donat la detecció entre 2 i 3 casos diaris, fins a arribar al dia 17 d'abril, per exemple, que no en vam tenir cap. Aquestes dades és per estar contents, ens situen per sota de la mitjana de casos positius a l'àrea sanitària de Barcelona i també al conjunt de Catalunya. Davant de la gravetat de la situació en la que estem vivint, aquesta dada, repeteixo, és positiva. Mai és bo parlar que hi hagi persones que degut a aquesta infecció, degut a aquest virus, hagin mort. Evidentment que, repeteixo, tot el nostre acompanyament, sentiment, condol a les famílies que en aquests moments ho estan patint, però parlant amb nombre, que és el que ens esteu demanant, amb nombre de persones afectades, el que sí podem dir és que no tenim més dades de les que ja us he donat, que la ciutadania de Santa Perpètua ho estem fent bé i us vull felicitar, ja ho vaig fer al darrere línia directa,
que, excepte alguns casos molt concrets, que també us haig de dir qui són, majoritàriament la ciutadania de Santa Perpètua està tenint un comportament molt cívic, que això fa també que el resultat de les dades siguin les que són, cada vegada amb una tendència més positiva, i per tant el que us animo és que ho continueu fent així. Us vaig repetir també, ja us ho he anat dient a tots els línies que hem fet, que tot i que el que deia al principi, el nostre hospital de referència és el de Mollet, tenim altres casos i els coneixem perquè tenim, sabem, de persones que han mort al nostre entorn i ho han fet en altres hospitals que no ha estat el de Mollet. No tenim no hi ha un departament des de la Generalitat on concentrin totes les dades ni de persones infectades, que aquest nombre potser sí que tenim una miqueta més d'informació, però que no tenim informació és per municipis les persones que malauradament ens han deixat durant tota aquesta pandèmia. Per tant, no estem amagant dades, jo també les voldria saber. Jo, al principi de tota aquesta pandèmia, vaig arribar fins a 9 persones doncs, que per proximitat les coneixia, però també us haig de dir que, clar, en els moments de confinament que estem, tampoc no tenim tantes relacions socials i, per tant, segur que algú s'escapa. Jo fa 11 dies, avui he vingut aquí, però fa 11 dies que no sortia de casa i, per tant, és difícil que te n'assabentis més enllà de les xarxes socials. Per tant, repeteixo, l'Ajuntament de Santa Perpètua no dona les dades perquè no les tenim, perquè no consten a cap lloc i, per tant, no us les podem transmetre. Tot i així, repeteixo, vull acabar amb aquest crit d'esperança, d'ànims, de que ho estem fent molt bé per perpetuencs i perpetuenques, que estem anant amb una tendència molt, molt a la baixa, per sota de la mitjana de Catalunya, i us animo a que continueu fent tan bé com ho esteu fent fins ara. Doncs aquesta era la primera pregunta, òbvia, més amb aquest estat i amb aquesta situació excepcional. Per tant, era lògica aquesta pregunta que ens feien de si se sabia doncs, quants casos confirmats i quantes defuncions s'havien produït en aquesta ocasió Santa Perpètua pel Covid-19. Són dades, com deia l'alcaldessa, que no hi ha dades oficials, per tant, molt difícil de saber. I altre tema que també preocupa molt en relació, evidentment, a aquesta pandèmia és la neteja i desinfecció dels espais públics. Juan de Dios, per exemple, per WhatsApp ens preguntava sobre si la neteja s'està fent amb el percentatge necessari d'aigua hiperclorada, i fins i tot diu que demanarà certificats. I per Instagram també ens hem trobat la Roser Mauri Casas, que pregunta com es pot saber si el seu carrer ha estat desinfectat. Desi06 acusa que la Florida no s'està fent, no s'està desinfectant. I un últim apunt de desinfecció, també un usuari d'Instagram, Núria FN, s'interessa per si es desinfectaran escoles i instituts. I també ens han preguntat si és tòxic perquè alguns gossos, diuen, han tingut petites diarrees. A veure, són diverses. Les desinfeccions dels carrers s'estan fent i jo penso que s'estan fent molt bé. En aquest tema podem estar tranquils. La nostra empresa de neteja, Mogó de Serveis, utilitza productes i la combinació que aconsellen tant el Departament de Salut de la Generalitat com el Ministeri de Sanitat per tal de fer la desinfecció dels carrers i dels espais públics. En concret, la nostra empresa i l'empresa privada col·laboradora utilitzen l'hipoclòrit sòdic, que perquè tots ens entenguem és el lleixiu, amb una concentració d'un 0,1%. Hi ha evidències científiques, i hem de fer cas, evidentment, de les persones que més hi entenen, de que aquesta solució inactiva el virus i per això s'està utilitzant arreu. És el producte i la concentració que, repeteixo, aconsellen tant el Departament de Salut de la Generalitat com el Ministeri de Sanitat. Des de fa molts dies s'està procedint a la desinfecció de carrers i espais urbans del nostre municipi i la veritat és que hem rebut doncs, molts reconeixements, sobretot a l'empresa, aquestes persones que estan en primera línia, aquests treballadors i treballadores que cada dia doncs, estan fent aquest servei per garantir-nos la salut i la salubritat d'aquests espais a tots els ciutadans i ciutadanes. És un servei molt apreciat per la ciutadania, així mateix ens ho fan arribar per les xarxes socials, i us ho volem agrair perquè ells m'ho han fet arribar de dir, escolta'm, fem la feina, la fem amb totes les ganes i entusiasme i il·lusió, però també és molt reconfortant veure com la ciutadania a través de WhatsApps, a través de les xarxes socials ens fan arribar el seu agraïment en funció d'aquest servei.
Dir-vos també que tots aquests companys i companyes, evidentment, sota la direcció de l'empresa, està fent aquestes neteges per àrees, amb mitjans propis i també, com ja hem comentat en altres ocasions, amb la cessió d'un camió cedit per una empresa col·laboradora i es cobreix tot el territori de Santa Perpètua. Fins i tot espais on pròpiament no són municipals, com poden ser les andanes de l'estació de la Florida, per exemple. També va sortir el cas, nosaltres fèiem les escales, fèiem tot el que era l'espai de la plaça de l'estació, però ens va arribar la petició també de les andanes, i més ara que ja comencen a haver-hi treballadors i treballadores que comencen a utilitzar el transport públic per motius laborals, a veure si es podien fer. I com que les andanes doncs, queden més alçades del que és la via pública, una companya amb una motxilla i amb una fumiga també s'està fent de manera periòdica tot el que són les andanes de l'estació. Evidentment, quan plou no es pot realitzar aquesta tasca, però el que us vull dir és que, malgrat s'està fent, si algú creu que pel seu carrer no s'ha passat i no s'ha desinfectat, que ens digui exactament quin carrer és i ho comprovarem. I si ens haguéssim deixat algun, evidentment que amb els mitjans que tenim ho faríem. Dir-vos també la previsió. S'han fet tot el municipi i no s'ha fet més d'una vegada. Però, per exemple, la previsió que tenim de desinfecció fins al dia 26 d'abril, que és aquest mes immediat, això, evidentment, sempre que el temps ens ho permeti, perquè en dies de pluja, doncs, com és lògic, no es pot sortir. Es faria la zona 3, que els companys tenen identificada, que és la zona de Can Folguera, que seria Lluís Companys, Ramon de Badal, Picasso, plaça Miquel Martí i Pol i Avinguda de Barcelona. I la zona 4, que també tenim identificada amb els planells que tenen els companys i companyes, que seria Joaquim Malat, Santiago Rossinyol i carrer Lleida. Però repeteixo, s'han fet tots els carrers del municipi. Si algú considera que no ha vist o té la certesa de que no s'ha passat, que ens ho digui, perquè evidentment ho apuntarem i amb el recorregut de desinfecció doncs, hi passarem sense cap problema. El tema dels centres educatius. El tema dels centres educatius, igual que la resta d'equipaments públics, en aquests moments, com totes i tots sabeu, estan tancats. I per tant, en aquests moments no s'estan desinfectant. De moment, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat ens ha autoritzat, que fins ara tampoc no ens havien autoritzat a fer-ho, a fer els manteniments dels espais exteriors dels centres educatius i també totes aquelles obres de manteniment que sabeu que aprofitem per fer-les durant els períodes de vacances. Per exemple, aquesta Setmana Santa no s'han estat fent aquestes obres de manteniment i estàvem pendents de que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat ens autoritzés per tal de poder entrar. En aquests moments doncs, hem insistit i finalment doncs, se'ns ha donat el permís per poder entrar i, lògicament, sempre respectant les normatives de distàncies, les normatives de tot l'acondicionament dels propis treballadors i treballadores que hagin d'entrar per tal de poder fer aquests treballs amb totes les mesures de seguretat, doncs ho començarem a fer. Quan es concreti l'obertura dels centres educatius, evidentment que es procedirà, com fem sempre, a fer la neteja i en aquesta ocasió, lògicament també, a fer la desinfecció per tal que tot estigui preparat en el moment que els infants hagin d'entrar a les escoles. Ens arribava ara justament una pregunta sobre desinfecció i preguntant-me per un carrer en concret, el carrer Andreu Nin. Diu que si s'ha desinfectat, suposo que és el que comentava l'alcaldessa, de tot aquest seguit de carrers, que és una mica complicat, no?, donar tots els carrers perquè seria una cosa una mica complicada. Jo a la persona ara que pregunta no li puc donar resposta, però sí que just acabar aquest línia directa ho faré arribar al responsable de l'empresa per tal que miri la relació, si aquest carrer s'ha fet o no s'ha fet, i si no s'hagués fet, doncs s'apuntaria lògicament per poder-lo fer. Doncs continuàvem amb aquests temes de desinfecció. Ens preguntaven també si aquest tema del lleixiu, la quantitat era una mica tòxica perquè es veu que alguns gossos havien tingut diarrees. No sé si té res a veure amb aquesta o simplement doncs, estan com tothom. Amb aquest confinament també els hi afecta als pobres animalons. Home, de ben segur que tots ho patim i els animalons també. Dir-vos que és lleixiu.
I encara que les concentracions siguin molt baixes, que és aquest 0,%, que són molt baixes, jo que aconsellaria als amos i les mestresses dels animals de companyia, sobretot gossos, doncs de que no deixin que llepin mobiliari públic, justament perquè s'estan fent les desinfeccions i pot ser que hi hagin restes d'aquest producte, que si se surt a passejar tal i com està estipulat per llei, doncs se surti, es tregui la mascota a fer les seves necessitats, però que es facin recorreguts curts i que el més aviat possible doncs es torni cap a casa. I repeteixo, no deixaria que aquests animals llepessin o estiguessin massa en contacte doncs amb superfícies exteriors, ja que, com que s'està fent la desinfecció, podria ser que li provoqués algun petit problema. Però ho dic des del sentit comú, no perquè ens hagi arribat del lloc, sinó que és des del sentit comú, doncs que si en algun lloc hi ha hagut algun producte de neteja que té un component una mica fort, doncs és això, és de lògica que es tingui el mínim contacte possible. Doncs continuem amb aquelles preguntes que recordem ens han fet arribar a través d'Instagram, a través del Facebook i a través del WhatsApp de la ràdio. Ens preguntaven també, referent una mica a la desinfecció, la Onia CM18 ens deia que li agradaria saber si els jardiners treballen, si podrien desinfectar ells també els carrers del poble. I per Facebook, el Carlos pregunta per què estan deixant a les zones verdes créixer les herbes. Ell considera que mantenir les zones enjardinades en condicions és també un senyal de neteja. I en aquest mateix sentit, i també per Facebook, Lord Busso especificava algunes zones, com el Parc de la Rambla, davant la benzinera del Pont Vell, a prop dels Mossos. Comentava més que, com que hi ha poques opcions d'on portar els gossos, va en aquests llocs, que les herbes estan tan altes que ja no hi poden ni entrar, i pensa que també en el moment que pugui començar el desconfinament dels infants podrien ser zones comunes, i va una mica més lluny sobre el risc que suposen ara mateix aquelles espigues que es veu que els hi entren als animalons, i demana si a més de tallar-les es podien recollir. Fins i tot ella va més enllà, i s'ofereix de voluntària si l'Ajuntament no disposa de material suficient. És tot un bloc, diguem, referent a herbes i animalons. Com es diu aquesta... L'or. Lord, doncs Lord, d'entrada el que vull és agrair-te aquesta predisposició. A veure, totes les persones, tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, lògicament tenen unes feines encomanades i cadascú li toca fer les seves. La brigada de jardineria fa les seves i l'empresa municipal de neteja, la SAM, doncs fa les seves. Per tant, el tema de desinfeccions ho fa l'empresa i com a professionals que són, i la brigada de jardineria doncs també com a professionals que són, fan les tasques que els hi toca fer. Les tasques de manteniment urbà són molt importants. Sabeu que sempre ho han estat, a més Santa Perpètua és un municipi on tenim molts metres quadrats de verd urbà, perquè així sempre ho hem cregut oportú i convenient i pensem que és bo i saludable per tota la ciutadania. Però això fa doncs, que ara, a la primavera, i més amb aquests dies que ara ens està plovent, doncs, les herbes creixin molt de pressa. I això, sumat a que hi ha hagut el confinament i no s'ha fet el manteniment que s'hauria d'haver fet en situació de normalitat, fa que en aquests moments les herbes comencin a estar en molts llocs, jo diria que quasi bé a tot el municipi, força altes. Per això, des del passat dia 15 d'abril, un equip de jardineria, des de les brigades municipals, ha iniciat treballs per treure les herbes que creixen a l'espai urbà. Sobretot hem començat amb tot el que és carrers, voreres, places i jardins. No tant a tallar les herbes del que són els parcs. Vam veure doncs, que, com molt bé estan comentant tots aquests ciutadans i ciutadanes, començaven a créixer les herbes, i això totes i tots sabeu que arriba un punt que porta problemes. Problemes, per una banda, que aquestes herbes, les arrels, es van fent gruixudes i cada vegada doncs, fan moviments a les voreres, per exemple, les herbes que ens neixen a les voreres, fins a arribar al punt que en ocasions doncs, ens aixequen les rajoles o poden provocar algun problema de seguretat per la ciutadania. Per tant, aquí és on hem començat a treballar, i des del dilluns passat ja hi ha un equipet reduït de persones que estan fent aquest manteniment, però repeteixo, sobretot en voreres i en carrers.
Amb tot el que és l'espai urbà, ja siguin places, jardins, començarem a articular-ho, de fet ho estem començant a articular en aquests moments. Aquesta tasca preventiva, per no tenir problemes més importants de manteniment, ho hem de començar a fer ja, no podem esperar gaire més, i el que hem de fer és facilitar doncs, aquest tallar herbes, aquest treure herbes de les voreres, perquè també aquesta situació dificulta a l'empresa municipal, a la SAM, per tal de poder fer la neteja en profunditat. Us comentava que estem a la primavera i cal preparar tot el manteniment dels espais ajardinats i verds del municipi, i penseu també que els treballadors i treballadores han de comptar amb la màxima seguretat, i això requereix organitzar els equips que siguin petits, que no entrin en contacte entre ells, per tal també, evidentment, de prevenir per la seva salut. Ells treballen per la nostra salut, però nosaltres també hem de posar tots els mitjans per prevenir que ells tampoc no puguin tenir cap problema. En aquests moments, sabeu, també us vaig parlar a l'anterior línia, de que tenim uns plans de contingència. Els plans de contingència, repeteixo, són totes aquelles mesures que des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, hem pres per tal de poder fer front a la situació que ens estem trobant en aquests moments. Hi ha hagut uns dies que hi ha hagut un confinament total, per tant, pràcticament no s'ha fet res, no s'ha fet res amb tot el que és el verd urbà i els espais públics oberts a la ciutadania, però ara ja veiem que si no comencem a reaccionar, i repeteixo, es fa en grups petits, amb totes les mesures de seguretat, però si no comencem a reaccionar, podem tenir també problemes greus a no trigar massa. Per tant, amb aquests plans de contingència, ara ja els estem revisant, els estem avaluant i estem prenent noves mesures. Noves mesures entre la que es troba organitzar equips petits, però que es comencin a fer el tallar les herbes a tot el que són les superfícies més grans, com poden ser places, espais verds, parcs, per tal de que de mica en mica hem d'anar arribant a aquest desconfinament i que quan això arribi, doncs les persones ens trobem aquests espais acondicionats i que estiguin, doncs, que facin possible que puguem passejar i siguin practicables per poder-los utilitzar. L'altre perill també, que si no comencem a reaccionar de manera immediata, serà que aquestes herbes creixen, però alhora també, quan comença a fer una mica de calor, s'assequen. Per tant, això també podria ser un risc de seguretat, de possibilitat d'incendis. Per tant, a partir de ja, de fet, aquesta setmana, repeteixo, ja hi ha hagut un grupet que ha estat treballant sobretot en voreres i carrers, però a partir d'aquests propers dies ja s'estan començant a preparar aquests grups amb totes les mesures de seguretat, però que puguin començar a fer el tallar les herbes d'aquests grans espais verds que tenim per tal de que siguin transitables en el moment que puguem, que de moment encara no podem. El que deia la Lor sobre les espigues, tens raó, hi va haver-hi un moment també que van créixer més del compte al parc lineal, al parc de la Ribera, perquè vam tenir una màquina espatllada i vam tenir problemes i dificultats amb persones que teniu gossos, que teniu mascotes, perquè les espigues se'ls hi fiquen al nas i és un problema pels gossos. Per tant, recullo el teu oferiment, però en principi els companys i companyes de la Brigada de Jardineria, al moment de tallar doncs, tota aquesta herba, mirarem amb la mesura del possible de poder-les recollir. Penseu que en situació de normalitat no es recull la herba perquè és curteta, perquè es talla i no deixa de ser un adob per la pròpia terra. Però sí que és veritat que concretament les espigues és una dificultat, per tant ho parlarem amb els companys i companyes de jardineria a veure com ho podem fer per tal de poder recollir i més ara doncs, que han crescut més del compte. S'està parlant molt a Instagram, a través del Facebook, de la ràdio, de diferents temes, però sobretot, i és normal després de tants dies, de 50 dies de confinament, del desconfinament i en aquest cas, sobretot, del desconfinament dels infants. La Gemma FS82 i la Míriam Rajo pregunten com s'organitzarà Santa Perpètua per al desconfinament dels infants.
Ens organitzarem tal com ens marqui el govern, que és qui de moment va donant-nos les pautes de com s'ha de fer aquest desconfinament. Per tant, no és un desconfinament per Santa Perpètua, sinó que és per tots els pobles i ciutats, i l'hem de fer de la mateixa manera. De fet, fins al migdia no sabíem res, són notícies d'última hora, que cap a les 2 o les 3 del migdia, ens ha arribat doncs la concreció de com podríem fer aquestes sortides als infants. Hi ha hagut notícies que a mi m'agradaria doncs que no es tinguessin en compte, perquè poden prestar confusió. Ahir o abans d'ahir ja apareixien per les xarxes socials quins trams d'edat, amb quins horaris. De tot això no en feu cas. El que ens ha arribat, i és d'última hora des del govern, és que podran sortir acompanyats sempre per un adult els menors de 14 anys. Ja no fem referència a partir dels 15 anys, perquè de fet ja ho podíem fer fins ara. Hi havia nois i noies de 15, 16, 17 anys que sortien a buscar el pa o que anaven a la farmàcia i tenien exactament el mateix tractament com a qualsevol altra persona adulta. Per tant, el que ara es permet és la sortida de menors de 14 anys, i això serà a partir del dia 27, això és dilluns que ve, i sempre, repeteixo, acompanyats d'un adult. I què podran fer? Podran anar aquests infants acompanyant els pares o a les mares doncs el mateix que estàvem fent fins ara. Podran anar a comprar, podran anar a la farmàcia, podran anar al banc, fer exactament el mateix que s'estava fent fins ara. També es recomana de que no es facin ús de patinets, de bicicletes, de patins, més que tot que no s'utilitzi cap element que pugui fer perdre el control de la mobilitat, i per tant els pares, els adults que acompanyen aquests infants, els puguin tenir sempre doncs a la vora per tal de controlar els seus moviments. Això, repeteixo, no és Ajuntament de Santa Perpètua, no és l'alcaldessa ni l'equip de govern, Això és el que ha arribat, la normativa que s'ha dictat des del govern, que és el que hem de complir totes i tots. Evidentment, aquests infants poden sortir acompanyats a partir del dia 27 d'un adult a fer el que ja estàvem fent fins ara, cosa que ara els menuts no podien sortir i ara podran acompanyar el pare o la mare per fer les tasques que abans us he dit, d'anar a comprar, d'anar a la farmàcia, d'anar al banc, però sempre hem de continuar respectant les distàncies socials i, lògicament, les mesures d'higiene que ja veníem fent fins ara. També hi ha un apartat que diu que les mascaretes amb infants és d'un ús poc eficient. Mireu, amb aquest tema també hi ha hagut molta controvèrsia. Hi ha persones doncs, que inicialment deien que servien de poc, altres que deien que ens l'havíem de posar. Darrerament, la veritat és que cada vegada hi ha més gent amb la mascareta, que jo penso que poc o molt doncs protegeix, si més no, de la pròpia persona envers a les persones que tenim al voltant. Per tant, doncs, bé, aquí es diu que per les criatures és poc eficient, però les mesures, qualsevol mesura de protecció que pugui servir per no expandir el virus, jo penso que està benvinguda. Dir-vos també que sé que, fruit de que ja es veia venir que la canalla podria començar a sortir, tot i el que us acabo de dir de les mascaretes, aquest grup de voluntaris i voluntàries que ja fa molts dies, i avui els torno a donar les gràcies per la gran feinada de manera voluntària al servei de les persones que estan fent cosint mascaretes, també ens han dit que no els hi quedava molta roba, però que la poca roba que els quedava les començarien a fer una tanda de mascaretes més petitones, per si els infants ara que podien tenir la possibilitat de començar a sortir, doncs que també tinguessin mascaretes adequades a la seva edat. Per tant, això és el que us podem dir, no ho diu l'Ajuntament, no ho diu l'alcaldessa, no ho diu la Isabel, repeteixo, són la normativa que ens ve des de l'Estat, des del govern de l'Estat, i que hem de complir tots els pobles i ciutats. En tot cas, jo penso que els més menuts, felicitar-los una vegada més per la seva paciència. La veritat és que ens hem adaptat molt bé a aquesta situació, ha costat més o menys, però els infants han fet un gran esforç. Són
canalla que necessiten córrer i saltar perquè estan plens d'activitat, i per tant felicitar-vos del gran esforç que heu fet. I també, evidentment, els pares i les mares que heu compartit amb ells, que esteu fent de monitors de gimnàstica, que esteu fent de mestres, que esteu fent de cuiners i cuineres fent pastissos. Per tant, agrair-vos l'actitud tan cívica que heu tingut durant tot aquest temps i convidar-vos a que la continueu tenint, perquè la veritat és que els resultats, almenys al nostre poble, estan sent positius, i això és gràcies a l'actitud que heu tingut totes i tots. Hi ha comentaris de tot, alcaldessa, en aquest punt, amb aquest anunci que ha fet avui el govern, perquè troben absurd que el que si els hi deixi als infants sigui precisament anar a comprar, quan normalment ja evites portar-los a comprar, i més ara amb tot aquest tema, però és el que deia l'alcaldessa, no depèn de l'Ajuntament. No depèn de l'Ajuntament, ni de Santa Perpètua, ni de qualsevol altre poble o ciutat, sinó que són les normes que ens dicten. Jo penso que és una mesura inicial que no triga massa, segurament es podrà ampliar una mica en funció de com vagi aquesta corba de contagis i de l'epidèmia. Però inicialment el que es permet és això, que almenys la canalla pugui sortir de casa, que li pugui tocar una mica l'aire i el sol, i potser haurem d'esperar encara una miqueta més a poder fer ús dels parcs infantils i d'altres espais del municipi, que realment en tenim moltes ganes. Doncs continuem, perquè en aquest aspecte aquesta pregunta sí que anava dirigida a l'alcaldessa i sí que la pot respondre l'alcaldessa, perquè l'Auriqui d'Instagram ens diu per què la policia de Santa Perpètua, en aquest cas, no pot felicitar els infants. Mireu, aquest tema també ja l'hem explicat moltes vegades. De fet, us ho he portat, que és també una ordre del govern de l'Estat, que és veritat, es van començar a fer, i van haver-hi pobles i ciutats que m'imagino que amb tota la bona intenció, doncs es buscaven elements per tal de fer una miqueta més passable i més alegre l'haver d'estar tancats a casa totes i tots. Però aquí hi ha un ordre que ho diu molt clarament, que diu al final, que no están dentro de los cometidos de estos cuerpos policiales y de las funciones y servicios ordinarios o extraordinarios que les corresponde en orden a la protección personas y bienes y lugares. Este tipo de actuaciones llevadas a cabo por los agentes de los cuerpos de la policía local quedan prohibidas, pudiendo adoptarse las medidas legales oportunas para el supuesto en que se celebren. Jo sempre ho he dit, i independentment del que se'ns digui des de l'Estat i des dels governs, que realment són qui ens marquen la normativa a seguir, que la nostra policia durant tot aquestes setmanes ha fet molta feina i els resultats no són perquè sí. La policia ha estat amatent a la seguretat de tots els ciutadans i ciutadanes. Ha tingut molta feina i no ens ha sobrat temps per poder fer altres qüestions, com podrien ser aquestes. Hi ha municipis, l'altre dia parlava amb una alcaldia que em deia que ells ho havien fet durant un temps, però ho havien limitat als 8 anys, perquè imagineu-vos el nombre d'infants que tenim, fins a quina edat. Fins als 6, fins als 10, fins als 15, on poses el tall entre els que es feliciten i els que no? Si mirem aquests trams d'edat, de població, la quantitat d'infants que tenim, és que hagués sigut una dedicació que en aquests moments, des de bon principi, vam tenir molt clar l'Ajuntament de Santa Perpètua, que no era feina de la policia, perquè realment s'havia d'encarregar a les seves feines que els són pròpies com a professionals. Tampoc no era el moment, però això és més propi d'un grup d'esplai, d'un grup d'animació, i repeteixo, segurament es fa amb tota la bona intenció de poder posar una mica d'alegria en aquests moments tan complicats que estem vivint. Però l'Ajuntament de Santa Perpètua ho va dir des del primer moment i ho continuem mantenint. La policia s'ha de dedicar al que toca, i més ara, a partir de la setmana que ve. Fins ara ha tingut molta feina a vigilar que tothom es quedés a casa, que es mantinguessin les distàncies de seguretat a comerços, a portes de supermercats, de forns de pa, que la gent no anés pel carrer si no era perquè anaven a fer alguna cosa de les quals estava permès a fer, i ja us vaig donar dades, avui ja no us les tornaré a donar, de la quantitat de persones que s'han informat, que s'han avisat i fins i tot que s'han sancionat per incomplir de manera reiterada aquesta situació.
Però a partir del dilluns que ve, quan surtin els infants, no només la policia, sinó que això també ja ho hem parlat aquest matí, que hi haurà un grup de persones d'altres serveis de l'Ajuntament, que no són policies, que seran informadors. Informadors i informadores que també vigilaran doncs, que es compleixin tota aquesta normativa que a partir d'ara haurem de començar a dur a terme. Repeteixo, no tindran tasques policials, però sí informaran, per si algú desconeix la normativa, per tal de que es faci un bon ús d'aquest espai públic i no tornem a tenir un repunt de la pandèmia que la tornaríem a pagar entre totes i tots. Què vam pensar a Santa Perpètua? Santa Perpètua vam estar comentant doncs, que d'alguna manera a veure si podíem cobrir aquesta demanda que hi havia i ho vam començar a fer per Ràdio Santa Perpètua. Us haig de dir que ha funcionat molt bé. Ara no acabo de trobar exactament les dades, però em sembla que portàvem ja 50 o 60, que sí, Estrella? 50 felicitacions en aquests poquets dies que s'ha començat a fer aquesta, a felicitar les persones per Ràdio Santa Perpètua, que a més com ja es feia molts anys enrere i també la Ràdio Santa Perpètua ho ha continuat fent, doncs es dedicava una cançó a la persona doncs, que aquell dia feia l'aniversari i ho hem intentat suplir d'aquesta manera per poder fer aquest petit regalet doncs, a les persones que ara malauradament no ho poden celebrar amb la família més extensa o amb els amics i per tant doncs, des de Ràdio Santa Perpètua els companys i companyes s'hi doncs, han esmerat com per poder fer arribar aquest petit regalet a totes aquelles persones que ens ho han demanat i que era el seu aniversari. Ho continuarem fent i estem molt contents de que hagi tingut tan bona rebuda per part de la ciutadania i donar-vos les gràcies també a totes les persones que ho heu utilitzat. Doncs continuem rebent i ara hem de dir que estem rebent molts comentaris per Facebook, sobretot, de diferents membres de la comunitat musulmana de Santa Perpètua que pregunten quines són les opcions que té l'Ajuntament davant dels enterraments de difunts de la comunitat musulmana. Sí, aquí ens trobem amb una nova realitat fruit també de la nova situació. La majoria de persones que moren aquí a casa nostra, doncs el que fan la comunitat musulmana normalment doncs prefereixen més fer-los, repatriar-los als seus països d'origen. Què passa ara? Que ara que no es poden repatriar a les persones i per tant doncs, tenim un problema aquí perquè hi ha uns ritus diferents i bueno, és una dificultat. Jo el que vull dir és que nosaltres el nostre cementiri és aconfessional, no és de cap religió concreta, que evidentment totes aquestes persones tenen el mateix dret que qualsevol ciutadà o ciutadana d'enterrar a les persones estimades doncs, que moren al cementiri de Santa Perpètua, però també és veritat que cada comunitat, i amb tot el respecte, lògicament, hi ha uns ritus concrets a fer. Hem tingut, desgraciadament, també una mort d'una persona de confessió musulmana i finalment, fent gestions doncs, amb la comunitat i des del propi ajuntament, conjuntament amb la funerària, es va poder traslladar a un cementiri de Reus doncs, que es feia els ritus i tenia les condicions per tal de poder fer l'enterrament d'aquesta persona tal i com la família i els amics ho volien. Aquest tema doncs, ha aparegut, perquè no passa només a Santa Perpètua, sinó que ha aparegut en altres pobles i ciutats, i és un tema també que hem traslladat al Consell Comarcal per tal de veure si en territoris més propers, que podria ser una bona fórmula a la comarca, doncs es podrien haver-hi algun cementiri d'algun poble o ciutat que reunís totes les condicions doncs, que aquesta comunitat ens demanen per tal d'enterrar les seves persones estimades. Ho estem parlant en aquests moments, repeteixo, que si ojalà no ens hi trobem amb cap altre supòsit, però amb el que ens hem trobat ho hem resolt d'aquesta manera. Hem intentat de buscar un cementiri on realment es pogués fer tot el ritual que ells ens demanen i en aquesta ocasió aquesta persona va ser traslladada a un cementiri de Reus i ho estem treballant a nivell de comarca per veure com ho podem organitzar sabent, lògicament, que potser quan passi tot això la comunitat també preferirà més continuar repatriant doncs, a les seves persones estimades als seus països d'origen. Però bé, tenir uns espais on reuneixin les condicions per tal de que les persones en aquests casos que es puguin donar aquestes circumstàncies aquí, puguem tenir sortida, ho estem treballant i ho estem mirant també.
Doncs aquesta era una pregunta que, com dèiem, ens estava arribant molt per Facebook al llarg d'aquesta edició, que podeu seguir, com no, a través del 107.0 de la freqüència modulada, i continuem amb altres temes. Un tema, per exemple, que fa referència al que estem vivint ara, no? Que estem fent aquest programa, com és habitual, a través de la ràdio, a través del web de la ràdio, però també a través del Facebook de la ràdio i de l'Instagram de l'informatiu, i és aquest tema d'internet. La Susana ens pregunta per què no hi ha fibra a tot el poble, que ara que es teletreballa, que els infants fan classes online, és complicat amb l'ADSL, i ella diu que, segons les companyies de telèfon, és problema de l'Ajuntament que no dona autorització. No, això no és així, eh? El tema de fibra, lògicament, tothom sap, doncs, de que no es contracta a l'Ajuntament, lògicament, hi ha unes empreses que són qui instal·len la fibra per tot el municipi, per tal, doncs, de poder tenir aquesta connexió, i ara, més en època de confinament, però lògicament s'ha convertit internet en una eina, doncs, que ja és imprescindible a totes les llars. Les companyies de telecomunicacions són les responsables d'oferir a tot el municipi aquests serveis i les connexions de fibra òptica. En aquests moments l'Ajuntament, ho hem mirat, com que alguna de les preguntes ens havia arribat amb anterioritat, ho hem estat mirant i no tenim parada ni hem desestimat cap petició de llicència de les companyies per cablejar el nostre municipi. Sí, sabem, però, que en alguns punts del municipi hi ha problemes entre els mateixos veïns i veïnes per tal d'autoritzar el pas de les canalitzacions de fibra òptica per les façanes o propietats. Sabeu que, bueno, per fer arribar la fibra òptica als domicilis s'ha de cablejar, i sí que en alguns punts del nostre municipi ens tenim constància, doncs, que hi ha veïns i veïnes, doncs, que no deixen que aquest cablejat vagi enganxat a la façana, doncs, de la seva propietat. I això en algunes ocasions, en algunes zones poquetes, però en algunes zones pot tenir algun problema. Concretament, amb aquesta persona que ens fa arribar aquesta pregunta, el que li diria és que ens faci arribar exactament al punt del seu habitatge i, per tant, podrem comprovar exactament quin és el problema. Si és aquest problema que us estava comentant ara, o si hi ha algun altre problema, perquè des de l'Ajuntament ho mirarem. Però, en tot cas, l'Ajuntament és el primer interessat amb el que volem que la fibra òptica arribi a tots els domicilis i a tots els racons de la ciutat, i més, repeteixo, sempre és imprescindible, però més ara en aquests moments de confinament, que, com deia abans, doncs els alumnes, tots els nostres infants estan treballant des de casa, que necessiten més que mai, doncs, la internet per tal de poder fer el seguiment dintre d'una certa normalitat dels seus estudis, i que internet és fonamental per desenvolupar totes les tasques de confinament que en aquests moments estem a nivell familiar. Per tant, jo t'agrairia a aquesta veïna que ens fes arribar exactament quin és el punt on té problema, i mirarem exactament quina és la casuística que té per poder-li donar resposta. Doncs li farem en privat arribar aquesta pregunta a la Susana. Continuem, hi ha preguntes que ens fan que també són molt interessants. Per exemple, l'usuari d'Instagram Codi73 pregunta si aquest estiu hi haurà casal d'estiu i quan creu l'alcaldessa que es podran obrir les instal·lacions esportives municipals. No ho sabem encara, no ho sabem encara, i dependrà de com vagin canviant les restriccions sanitàries, que, com molt bé sabeu, cada dia, doncs, ens van donant novetats i cada dia apunten, doncs, nous criteris per tal de que totes i tots complim. Els diferents serveis municipals estem preparant diversos escenaris en funció de la situació, i lògicament els casals d'estiu és un de que tenim ja a tocar. De fet, ja començàvem amb aquests dies o properament en situació de normalitat a fer les preinscripcions, i no només dels casals d'estiu, sinó del campus esportiu i d'altres activitats que es fan, doncs, en aquest període de vacances escolars, i que sempre els hem fet pensant, doncs, en els infants i les famílies, els infants perquè disfrutin i les famílies per poder tenir un mínim de conciliació familiar i laboral. En els propers dies coneixerem quines són les noves condicions i veurem com es poden encabir diferents activitats socials, o molt bé, com es comentava, també esportives, mantenint sempre les màximes mesures de seguretat i la protecció per les persones. Com que no sabem massa bé
quins escenaris ens plantegen d'aquí a pocs dies, estem treballant amb diferents supòsits. Per una banda, tenim el supòsit, perquè de fet aquestes coses no s'improvisen i per tant ja teníem els casals els teníem molt treballats i el campus esportiu també. Per tant, una possibilitat és que ho puguem fer amb tota normalitat, que jo avui ja us diria que pràcticament aquesta la descarto, i estem fent el pla B i el pla C. En funció de les mesures que ens vagin dictant, nosaltres tindrem diferents escenaris preparats per tal de poder veure com podem suplir els casals d'estiu, els campus esportius, amb altres tipus d'activitats que, reunint les mesures de seguretat, evidentment, perquè no posarem en risc a cap persona i menys als infants, que per poder fer amb tota tranquil·litat. S'està treballant molt intensament des de tots els serveis de l'equip de govern, doncs, que hi tenen a veure, ja sigui joventut, sigui esport, sigui, doncs, tots els serveis que hi tenen a veure amb aquest tipus d'activitats, estan treballant preparant aquests diferents escenaris per tal de que quan se'ns digui, perquè de moment encara no podem sortir al carrer, per tant no cal que ens plantegem gaires coses, però repeteixo, a no trigar massa, i si la tendència va seguint positiva tal i com s'està produint en aquests moments, de mica en mica haurem de poder anar fent altres coses. Tampoc no se'ns escapa que pares i mares, doncs, alguns ja han començat a treballar. Per tant, allargar els avis, en principi els hauríem de protegir perquè són un col·lectiu vulnerables. Per tant, no hauríem de fer servir els avis com fem normalment per tal de que ens cuidin les criatures. També els hauríem de protegir per tal de no tenir problemes. Per tant, repeteixo, des dels serveis que estan organitzant aquest tipus d'activitats, estem treballant en diferents escenaris i a mesura que anem tenint aquests criteris de desconfinament, veurem, quan arribi el moment, quina d'elles serà possible i com la podrem fer. Però tot això amb molta imaginació, reinventant-nos i fent coses que mai ens hauríem pensat que havíem de fer, perquè la veritat és que en situació de normalitat tot ja estava molt apamat i en canvi ara en aquests moments doncs tot trontolla i ho hem de repensar tot per tal de poder donar sortida però fer-ho diferent a com ho estàvem fent fins ara. Hi ha un altre tema, alcaldessa, que ens fan arribar també a un usuari d'Instagram, Brian De Conchi, que diu quan s'obriran les fonts públiques. A veure, les fonts públiques també estan tancades perquè és recomanació sanitària de que les fonts públiques estiguin tancades. Quan tu vas a veure aigua no saps qui ha passat abans. També hi ha, doncs, animals que passen i també en moments de normalitat, doncs, es fa una neteja i es mantenen en condicions. En aquests moments no s'està fent. Per tant, qualsevol circumstància que pugui ser una font de contagi, evidentment, primer perquè seguim les recomanacions i estem obligats a tenir-les tancades, i segona, perquè nosaltres també som conscients de que qualsevol focus possible d'infecció intentarem tenir-lo tancat per tal d'evitar el que hi hagi possibles contagis. I continuem perquè estan arribant també moltes preguntes que fan referència al tema d'escoles, al tema de preinscripcions, de sol·licitud de beques, perquè ens ha agafat el confinament, recordem que en ple període que havien de començar les portes obertes. Llavors tenim diferents usuaris que ens estan preguntant, per exemple el Jaume DM, quan s'obriran les matrícules per a les escoles bressols, prové la Work les matriculacions de P3, i Nayara, per exemple, les beques que s'han de demanar, que en principi es demanen al maig, doncs com està tot aquest tema? Repeteixo, estem en una situació de poca normalitat, per tant, traieu-se del cap els plaços que veníem tenint en situació, doncs, quotidiana i durant, doncs, molts anys. En aquests moments s'ha alterat tot, per tant, concretament, i per anar de tema en tema, concretament amb el tema de les escoles bressol municipals, les dades de les matrícules de les escoles bressol municipal, tothom sabeu
veu que sempre coincideixen o les fem coincidir amb les que dicta el Departament d'Ensenyament de la Generalitat per a les escoles de primària. Quan s'obria el plaç de les escoles de primària, també obríem el plaç de matrícula per a les escoles bressol municipal. Aquest any, degut a la situació excepcional que estem vivint, el Departament d'Ensenyament encara no ha concretat ni data ni la manera de fer les inscripcions. Tampoc no sabem encara si aquestes preinscripcions seran de manera presencial o s'hauran de fer de manera virtual. Aquest és un tema que encara està pendent, per tant, no patiu, perquè les preinscripcions es faran, lògicament. Hem de veure quan i de quina manera es faran les de primària, es faran les de secundària i, lògicament, no sabem si quan es puguin fer les farem coincidir o no, però tot és previsible de que en el moment que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat ens marqui un període, segurament les farem coincidir amb la de les escoles bressol municipal. Per tant, no patiu, que els nostres companys i companyes de mitjans de comunicació us tindran molt informats de tots els plaços i del moment que hàgiu de començar a fer aquestes preinscripcions. Amb el tema de beques passa exactament el mateix. No hi ha preinscripcions, no hi ha tampoc període per sol·licitar beques. Tota aquesta informació jo reconec que és una angoixa, perquè en altres moments tot això ja ho teníem per la mà i teníem uns plaços i sabíem què anava cada cosa darrere de quina i ho teníem tot apamat, i en aquests moments no és així. Però no patiu, que es donarà tota la informació necessària, es farà arribar. Estigueu en contacte amb tots els nostres mitjans de comunicació, que cada vegada i també, i fruit de la situació excepcional, els hem ampliat tot el que hem pogut, tant amb xarxes socials com amb webs, com amb tot Ràdio Santa Perpètua. Intentem que tingueu el màxim d'informació possible, i aquesta informació, lògicament, quan tinguem directrius per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat, també us les farem arribar. I com que no hi ha preinscripcions, tampoc no hi ha sol·licituds de beca, però una cosa vindrà darrere de l'altra en el moment que ho puguem començar a fer. Continuem ara amb un bloc, alcaldessa, de temes de caire més econòmic, perquè hem trobat usuaris com Provela Workwear i Alexandra 86BSN que pregunten si l'Ajuntament ajudarà econòmicament a aquelles persones que s'han quedat sense ingressos, com ja estan fent poblacions veïnes. I fins i tot la primera diu que hi ha ajuntaments que han decidit destinar el pressupost de Festa Major a aquest tipus d'ajudes. Bé, mireu, això ja ho hem parlat també. Fins i tot un usuari, un veí o una veïna, l'anterior línia ens deia de si les sancions que es posaven a les persones que no complien el confinament, si les podíem destinar a aspectes socials. Mireu, ja ho vaig explicar. Els diners que hi ha a l'Ajuntament són els diners que aportem tots els ciutadans i ciutadanes, i després es reparteixen, a l'igual que fem amb un pressupost familiar, per aquelles necessitats que hi ha. En aquests moments, la necessitat principal és tot el que es deriva de la situació que estem patint en aquests moments. Per tant, des de l'Ajuntament de Santa Perpètua dedicarem tots aquells recursos necessaris que tinguem i que puguem, perquè evidentment també són finits, i per altra banda també hi ha altres administracions que tenen la responsabilitat i competència d'assumir segons quins temes, però des de l'Ajuntament de Santa Perpètua també dedicarem tots aquells recursos possibles per intentar pal·liar aquestes situacions. Dir-vos que amb el tema d'ajudes municipals a comerços, empreses, persones que s'han quedat sense ingressos, jo el que ja ho hem fet amb altres situacions de crisi, no és la primera vegada que des de l'Ajuntament de Santa Perpètua ens hem d'enfrontar amb una crisi, segurament diferent, però ens hem hagut d'enfrontar amb crisis i hem hagut de facilitar, oferir a la ciutadania i a aquells col·lectius que ho necessitaven aquelles mesures que ens han estat possible des del govern municipal. I en aquesta ocasió no serà diferent. Utilitzarem tots els recursos municipals per ajudar a les persones que més ho necessitin. Ho fem ja de manera habitual, i en aquesta ocasió haurem d'incrementar els ingressos, i com us deia abans, no els de les multes, els de les sancions i els de la Festa Major. Aquests diners que paguem entre totes i tots els destinarem
allà on faci més falta, més enllà del pressupost concret de Festa Major, sinó els que facin falta i els que tinguem disponibles per tal de poder acompanyar aquestes persones o aquestes empreses o aquests comerços que en aquests moments ho estan passant malament i tot fa pensar que això no s'acabarà d'un dia per l'altre, sinó que s'allargarà una mica en el temps. Sabem també que aquesta crisi econòmica i social serà de grans dimensions. Desgraciadament, tot apunta doncs, que ho passarem una altra vegada una mica malament i, per tant, haurem de contribuir com a Ajuntament amb tot allò que puguem i estigui a la nostra abast i a la nostra i ho farem doncs, amb tots els recursos que puguem invertir en tots aquests col·lectius. De fet, ja estem preparant un pla de xoc per respondre a la situació en funció dels recursos dels que disposem. Per exemple, estem en aquests moments esperant, com us deia, des de l'Estat, que és un dels governs que té competències, que ens autoritzi els ajuntaments a poder utilitzar el superàvit de l'any passat, del 2019. Aquest superàvit del 2019 són una quantitat de diners que volem invertir en mesures per tal de fer front a totes aquests col·lectius, aquestes empreses, aquests comerços, per fer front doncs, a la situació que en aquests moments s'estan trobant. També hem de ser conscients que els ajuts més importants per a empreses, comerços i autònoms, com us estava comentant abans, hauran de venir de la mà dels governs que tenen les competències i tenen la responsabilitat també de destinar tots aquells recursos necessaris per intentar que tots aquests comerços, empreses, persones, doncs ho pateixin el mínim possible. I aquests governs són tant el govern de la Generalitat com el govern de l'Estat. Però amb això no vull dir que l'Ajuntament de Santa Perpètua, repeteixo, igual que hem fet en altres ocasions, en altres situacions de crisi, en aquests moments doncs també aportem tot allò que puguem per tal de poder donar un cop de mà i que aquests comerços i aquestes empreses, totes en general, però lògicament sempre ens toquen les que tenim més a la vora i són les que compartim el territori de Santa Perpètua, pateixin el mínim possible i que el nostre desig seria doncs, que després de passat aquestes males setmanes que ens toca viure, doncs, que puguem tornar a aixecar la porta, que puguem continuar treballant i que ens veiem el menys afectats possible. Però ja dic, les responsabilitats són del govern de l'Estat i de la Generalitat, però l'Ajuntament estarà també al costat intentant d'invertir tots aquells recursos que siguin possibles per ajudar tots aquests col·lectius. Doncs anem avançant el temps, evidentment ens hem passat a aquesta mitja hora que teníem preparada. Correré una mica més, és que sí. M'estic massa. I però hi ha una pregunta que ens van fer arribar a l'Alejandro Gel92, però que algú també ho està preguntant per Instagram, i és si aquest estiu tindrem Festa Major. Jo no sé si a aquestes alçades podem tenir una decisió presa. No, no la tenim. El que sí us puc dir és que la majoria de coses estan contractades. Tots sabeu que tenim una comissió de Festa Major i que comença a treballar el mes d'octubre-novembre, que també hi ha un grup de joves que organitzen també totes les activitats pels joves i sobretot tot el tema de desconcerts, però a dia d'avui no tenim, almenys Santa Perpètua, hi ha hagut pobles i ciutats que sí que han pres la decisió, alguns doncs, que la suspenien, perquè segurament per proximitat, alguns potser les tenien el mes de maig o de juny i alguns ja l'han suspès, nosaltres la tenim a principis de setembre i en aquests moments encara no hem pres cap decisió. Com us comentava, una bona part de la contractació d'activitats de la Festa Major ja estava realitzada abans de la crisi sanitària que estem vivint, per tant, nosaltres la tenim pràcticament a punt. Però ara tot això està parat depenent de com evolucioni la pandèmia i quines siguin les normes sanitàries que se'ns facin arribar doncs, en aquestes properes setmanes. La Festa Major vol dir concentració de gent en tots tipus d'espais i això totes i tots sabem que avui està totalment descartat. Avui encara no podem afirmar doncs, si tindrem Festa Major al setembre o si la podrem canviar de data o si ens hem també de reinventar amb el tema de Festa Major i veure quin tipus de Festa Major podem fer diferent, lògicament, a la que veníem fent fins ara. Com us deia, alguns municipis ja l'han suspès i nosaltres doncs, haurem de prendre decisions en els propers dies. En tot cas, el que jo quasi bé asseguraria, tot i que és la nostra és a principis de setembre, que aquestes aglomeracions de multitudinàries de persones, jo veig molt difícil que amb el format que veníem fent fins ara la puguem fer.
això, com tot, haurem d'anar reinventant-nos, com deia l'alcaldessa. Una pregunta que ens arriba també per Facebook, que ens pregunten, la Rosa, com està afectant la Covid a les residències d'avis del nostre municipi? La veritat és que una cosa és fer bé les coses, i penso doncs, que s'han pres les mesures, que la ciutadania ha respost molt bé, que tot això ha afavorit el que el contagi, el virus no es contagi de manera doncs, més ràpida, però també hi ha una component de sort. Us haig de dir que després de tot el que estem veient aquests dies pels mitjans de comunicació de la situació que es troba en algunes residències, us haig de dir, això sí, perquè també faig el seguiment quasi bé setmanal de trucar a les dues directores de les dues residències, ho faig jo i ho fan altres companyes i companys de l'Ajuntament, des de serveis socials, des d'altres serveis. Us haig de dir que no tenim cap cas positiu. I aquí us puc donar la informació perquè la tenim, perquè és fiable, perquè és contrastada i perquè amb molta alegria us hem de dir que les dues residències que hi ha a Santa Perpètua no hi ha cap cas confirmat positiu, que estan confinats, que els familiars ja fa setmanes que no poden entrar, que també ho estan fent molt bé perquè estan fent videoconferències, estan fent vídeos, els fan arribar a les famílies, estan en un contacte permanent, també conec famílies doncs, que he parlat amb elles i ens diuen que estan molt agraïts a tots els professionals que estan en aquestes residències pel tracte humà que en aquests moments estan demostrant, més enllà de la cura de les seves persones estimades, i per tant us haig de dir que no tenim cap cas positiu. També estic en contacte amb el centre de dia, ja sabeu també que fa setmanes que està tancat, però també amb la directora del centre de dia fan trucades també pràcticament setmanals a tots els usuaris i de moment totes i tots també estan tots bé, tampoc no tenim constància de que hi hagi hagut cap cas positiu, per tant, amb aquests cercles la nostra gent gran la tenim controlada i la veritat que estem molt contents de que sigui així. Doncs en aquesta jornada especial d'aquest Línia Directa amb l'alcaldessa el que sí hem vist són molts comentaris de que hi ha moltes herbes crescudes que volen que en la mesura del possible es puguin anar eliminant. Aquestes feien un comentari, per exemple, a la Florida, a diferents llocs que comentaven això, que les herbes fins i tot a la vorera i que feien doncs, difícil el trànsit. I doncs hi ha una última pregunta que li volia fer a l'alcaldessa, però que em dirà que no té cap allò, boleta, la perquè bola, la bola màgica. El dia 16-13 en diu per quan està programat la fi de la quarantena. Tant de bo ho sabéssim ja, no? Ojalà ho sabéssim. I aquí sí que vull aprofitar perquè segura... El Biel es diu? Biel, sí. Biel, el Biel a la millor jove, i com a jove potser tots tenim ganes de sortir, de fer, i avui quasi era com una festa major, després de 11 dies d'estar tancada a casa, poder venir ficant Línia Directa, la veritat és que mai m'hagués pensat que me n'alegrés tant de fer una sortida de casa com ha passat avui. Us haig de dir que els nostres joves, tothom, però els joves estan en una edat doncs, que estan molt enèrgics i que realment segurament també són un dels col·lectius que tenen més ganes de sortir. Jo suposo que també és un gran esforç haver-se de quedar a casa i no poder fer la seva vida normal. Mireu, tenim diferents serveis també per si algú de vosaltres els voleu utilitzar perquè penso que poden ser bons per intentar de passar aquesta situació amb una miqueta més de condicions. Tenim intervencions individualitzades per joves i infants que estan fent l'equip de DIMOS. Sabeu que són els dinamitzadors i ho fan amb infants d'escoles i sobretot ho fan principalment amb infants de sisè que ens ho han demanat. L'equip de promotora i instituts és un altre equip que de vegades diem DIMOS i els hi posem tots, però no. Hi ha un equip concretament que són l'equip de la promo i d'instituts, que és un altre equip que també estan treballant fent tasques similars als DIMOS, però les seves intervencions són amb joves d'instituts. En total, els DIMOS estan fent uns 11 seguiments d'infants de sisè. Qualsevol persona que necessiti d'aquest recurs ens ho podeu demanar també.
I l'equip de la promotora Institut estan fent seguiment individualitzat a uns 40 joves del nostre municipi. Alguns d'aquests seguiments els fem en coordinació amb els instituts, també. Fan seguiment de com porten el confinament, de com porten els deures. En moltes ocasions també se'ls ajuda a fer els deures de manera telemàtica, per videoconferència. Per tant, estem utilitzant tots aquests recursos que en aquests moments són tan importants per intentar d'acompanyar, d'ajudar en aquelles situacions que fan falta i es necessiten. Per tant, jo vull felicitar també tots aquests professionals que estan fent aquestes tasques d'acompanyament tant a infants com a joves, que si algú té necessitat d'ajuda, que vol que se'ls faci algun tipus d'aquest acompanyament, que es posi en contacte amb els equips de joventut, que poden enviar missatges per privat per Instagram, per la promotora, per Dimos, per tal doncs, que si hi ha alguna necessitat, aquests professionals es posen també a la vostra disposició per tal de donar-vos un cop de mà i facilitar-vos una miqueta més doncs, aquest confinament que està costant una miqueta de dur a terme. Confinament que com a mínim fins al 9 de maig tindrem. Com a mínim aquesta és la data que sabem. I per tant, si continuem amb aquesta periodicitat de línia directa amb l'alcaldessa, tindríem un abans d'aquest finalització del confinament? A la vostra disposició. Jo ja us dic, és una alegria poder venir aquí, poder estar en contacte amb vosaltres. Pot ser aquest mecanisme, pot ser qualsevol altre, però si la ciutadania ho agraeix perquè pensa doncs, que ho hem de fer-ho i els companys de mitjans doncs, esteu disposats, jo a la vostra disposició, i si el proper que toca el dia 2 de maig, com diu l'estrella... El 5 de maig, perquè és un dimarts. Doncs si les coses no canvien, perquè hem d'estar una mica atents a tot el que va passant i continués aquesta situació doncs, més o menys de la que estem ara, doncs cap problema pel dia 5 de maig poder tornar a estar amb totes vosaltres. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordem que aquest vídeo estarà penjat en el canal de l'Ajuntament, en el canal de YouTube, Comunicació SPM. Ho podeu trobar més fàcilment a través de la pàgina web de l'informatiu. Allà trobeu l'enllaç molt ràpid, no cal que busqueu gaire. I ja sabeu, doncs nosaltres més que disposats i disponibles sempre de cara a la ciutadania per apropar tota la informació de Santa Perpètua sobre aquesta crisi del coronavirus i sobretot les situacions que passen al nostre municipi. Molt bona tarda, són les 7:05 i aquí deixem la línia directa amb l'alcaldessa. Molt bona tarda, moltes gràcies a totes i tots que ens feu possible aquest confinament una mica més agradable i a tots els professionals de nivell municipal i altres professionals doncs, que ens faciliten en aquests moments el que la vida la puguem portar amb una miqueta més d'alegria i d'esperança de, que això acabi aviat. Una abraçada molt gran a totes les persones també que en aquests moments s'estan recuperant d'aquesta pandèmia. Esperem doncs, veure'ls recuperats el més aviat possible i a tota la ciutadania perpetuenca, gràcies, gràcies, gràcies per l'actitud que heu tingut i esperem i desitgem que continueu tenint. Moltes gràcies i molt bona tarda a tothom.